Dones per la història, el podcast que escriu la història amb veu de dona. Hola, bona tarda. Estem aquí amb l'Andrea Sánchez, publicista i creadora de contingut, influencer. Com ho he de dir, això, Andrea? Hola, primer de tot, hola, Paulete, com estàs? Hola, bona tarda. Bona tarda. Mira, millor creador de contingut, perquè influencer em sembla una paraula molt gran. Per mi, influencer és quan algú influeix en alguna cosa, ja sigui moda, sigui tips per estar de bellesa o el que sigui. El meu contingut és completament diferent, no crec que influeixo en res, jo només distrec. Creus que no, només és pur entreteniment el contingut que fas? Sí. Vale. És com si vas al Club de la Comèdia, saps? Et sentes allà, veus el teu contingut, et rius, es connectes a la teva vida, dels teus problemes i a tot, i ja està, ja seguir, saps? Perquè com ara, més o menys ens estàs definint el teu contingut, perquè la gent ho conegui, quin contingut fas a xarxes? Sobretot a TikTok, no? Ets on publiques més sovint? Sí. Quin tipus de contingut? Gran pregunta. El principal és... El principal són històries. Són coses que em passen, anècdotes, i jo les explico. L'avantatge és que, el punt diferencial més que l'avantatge és que ninguna història està guionitzada, ninguna història són mentida i es fan amb moltíssima transparència. És a dir, tot és veritat, dius, tot és veritat. Sí, sorprenentment és veritat. Tinc 23 anys, però fill meu, sembla que tingui 80 a l'esquena. He vist coses i he viscut coses que jo crec que perquè soc un molt inquiet i he tingut molts amics, de molts grups, de moltes coses, que dius, hòstia, mira, tinc històries i em passen coses random, saps? Sí. Sempre penso que a la meva vida em passen en aquestes coses perquè jo em dediqui a això i ho expliqui al món, saps? Però toco també temes que són una miqueta tabús i demés, llavors... Temes tabú, perquè ens fem alguna idea quins temes podries arribar a parlar, per exemple? Mira, tema tabú, tot i que no ho sembli, el tema del sexe és un tema tabú. I explico més, no tema del sexe, que també es toca en algun tema, sinó que també el tema de cites, que per molta gent és molt íntim, explicar com l'ha anat una cita, o si ha anat malament, o si ha anat bé, o si l'ha dit no sé què, i jo ho explico naturalment, perquè jo crec que això a la gent... Dius, hòstia, jo també m'he identificat, o em fa gràcia, que això jo no ho explicaria, però em fa gràcia escoltar-ho, veure-ho. I també el tema de la mort, no? Jo treballava a un tanatori per treure diners, mira, més extra, saps? Molt bé. I, doncs, clar, jo era, en comptes d'haver un cura, quan és una cerimònia religiosa, anava una altra persona com jo, no? I he vist un munt de coses que també ho explicava des de la part més emocional, ja no era uns jajas, saps? Aquí vam tocar terreno... És més complicat, això, sí. Sí, però mira, vam sortir a la televisió i tot a diferents cadenes per tocar això que ningú hi toca, no? I per sort no hi ha ningú que se senti malament perquè la manera de transmetre-ho és bastant... natural, podríem dir. Sí, totalment. Molt bé, llavors hem parlat sobre la part aquesta, sobre la branca de creadora de contingut que tens, però a part també has estudiat publicitat, màrqueting i relacions públiques, i et dediques també a treballar d'això actualment, no? Sí, correcte. Estic a una de les agències, és una multinacional, anem a dir, que es diu Ogilvy, que és molt important al sector de la publicitat, i estic allà dins estic amb la compta d'Audi. Molt bé. L'única dona, també s'ha de dir, que estic... L'única dona? L'única dona de l'equip creatiu d'Audi. Déu-n'hi-do. Bé, doncs... Sí, Déu-n'hi-do. Són, algunes situacions que malauradament ens hem de trobar encara avui dia. Aquest és el perfil digital de la nostra convidada. He trobat una notícia aquí a Google que no sé si l'has llegit, però va sortir a principis d'aquest any, que van fer al Huffington Post una notícia sobre una història que tu vas explicar. De cuanto más primo, más me arrimo. Exacte. Explica'ns una mica com va anar això. Sí, aquesta va ser una locura, vull dir,
es va publicar allà, em vaig enterar per un seguidor perquè, bueno, doncs m'escriuen, no? I vaig pensar que m'estaven fent m'estaven trolejant i vaig dir, què dices, tio? I em va obrir a Rosa Quintana, la 1, la Sexta, la 4... Vull dir, va ser una puta locura. Em van dir, et paguem el vol, et paguem l'AVE, et paguem el que sigui, però vine al plató, vull que ens expliquis, i jo en plan, uau, dic no. I no vas acceptar? No. Per què no? No vaig acceptar. Perquè vaig dir, hòstia... Potser és massa, o què? Dic, ens trobarem més cops a la vida, això espero, toquem fusta, i dic, i no sortirà a televisió per explicar que en Tinder em vaig trobar a un cosí meu, saps? Que jo no sabia que era el meu cosí. Dic, no, saps, gràcies, no vull que ho vegi la meva àvia, ni vull que s'enteri, saps? Per això. Home, no. Déu-n'hi-do amb la història, sí. Podries dir que és com... Bueno, abans de tot, anem a dir que l'Andrea doncs, és una creadora de contingut, influencer bastant seguida a TikTok, té 232.000 seguidors i prop de 24.000 a Insta. Entenc que fa servir molt més TikTok. Insta el fa servir també per aquesta part teva que tens de creadora de contingut? No. No. O sigui, mira, primer de tot, a mi les xarxes socials no m'agraden mai. Home, doncs, perquè no t'agradin... Sí. No, clar, que té gràcia. Vull dir, cap compte me l'han fet. Totes les comptes me les han fet els meus amics. Jo mai. I, de fet, jo penjo a TikTok perquè a mi em posa un número, no? 1.3.600.000 persones ho han vist. Sí. Però jo no tinc ni idea de qui ho està veient. Ja. I a Instagram jo sé perfectament a qui segueixo i sé perfectament qui m'està donant el like i qui ho està veient. Clar. I a mi això, tot i que a TikTok tothom ho vegi, l'Instagram per mi és molt més íntim, és més... Publicaria altres coses allà a Instagram que no a TikTok. I per això hi ha aquesta diferència. I per això utilitzo més el TikTok que no l'Instagram. Clar. I com va començar tot això? Va començar directament amb el TikTok? O sigui, abans, clar, ara deies que els comptes que tens a les xarxes te'ls han fet els teus amics o algú? Llavors, com va començar tot això? Bueno, mira, el de TikTok va començar perquè em van dir, Andrea, t'has de fer TikTok, que és la rehòstia, vull dir, això està patant-ho, tothom ho té, no pot ser que tu no ho tinguis, és que no m'agrada. Bueno, que sí, va, el fem. I estava un dia a casa i vaig dir, bueno, mira, què és això del TikTok? Ja que està aquí, I ho vaig mirar i, doncs vaig anar a mirar alguns dies, però no m'enganxava. I després vaig dir, vaig a fer un vídeo pels meus amics, que eren 14, saps? Pensant-me que això era com algo restringido, en plan, que només ho veurem aquests 14, perquè soc molt comer, vale? Total, que vaig fer un vídeo, jo en pijama, explicant, tal, no sé què, 100.000 persones, i dic, què cony ha passat? Dic, no pot ser. Amb el primer vídeo, ja? Sí, i vaig dir, no pot ser. I no estava explicant una història, però, com que explico al veí, m'entens? En plan, doncs mira. Sí. I vaig dir, uau. I després amb les amigues de la uni em van dir, Andrea, explica històries, que se't dona molt bé explicar històries. I ens riem molt quan ho expliques. I vaig dir, provem amb una. Si no funciona, adéu. I doncs aquí I aquí hem acabat. Recordem, no sé si ho vols recordar tu, el teu nom d'usuari a Instagram i TikTok, Andrea, perquè així, doncs, si algú que ara mateix estigui escoltant l'entrevista vol veure, doncs, això, quin tipus de contingut fas, et vol començar a seguir per qualsevol cosa, recorda'ns com et dius. Vale, és una mica complicat, Es diu Andy San 35/. Andy amb Y. Val. A veure, és que em dic Andrea Sánchez, no? Pues tothom em diu Andy, ningú em diu Andrea, molt poca gent. Pues Andy San, 35, perquè no em deixava posar un altre nom perquè estaven tots pillats al TikTok. I barra baixa, perquè s'havia d'incloure una barra baixa. No està molt elaborado com Dulceida, m'entens? Sí, clar, la veritat és que no és un nom massa artístic, podríem dir, no? No, és una mica més de streamer, no? Sí. Una persona que està fent videojocs o així. Andy San 35. Estàs escoltant Dones per la Història. També et volia preguntar, ara, clar, ho deies, que tens com aquest perfil, això de... ja se't veu ara fent l'entrevista, que parles molt bé, t'expliques molt bé, a més ets graciosa, podríem dir. Això et ve d'algú, aquesta gràcia especial per explicar? A veure, hem de dir que tens arrels llatines, no sé si això afecta d'alguna manera. Pues la veritat és que no...
No tinc ni idea. No tinc ni idea. Podria dir que no tinc ni idea. De la meva família, per part de pare, soc la graciosa. No sé, sí que sé per part de la meva mare, tots eren molt creatius en el sentit de dir, ja si eren músics o pintaven o alguna cosa així, però tenien una vena més artística. Però no sé, tio, la capacitat d'aquesta no sé, és que no és en plan que diguis, oi, el meu pare fa uns xistes i és tan graciós. Sí. No passa això. Clar. En plan, soc més pallassa de la meva família que jo conec fins ara. Saps què vull dir? És a dir, que és algo que tens tu a dins i ja jo ho està. penso. Sí. Molt bé. De dona a dona. La dona que inspira a la dona. Sempre preguntem als nostres convidats si té alguna referent, alguna dona referent o alguna dona que li inspira, ja sigui vinculada al teu món o no, famosa o no famosa. No sé si penses en algú. Realment, de referent, per mi, alguna persona que sigui un referent has de conèixer molt la seva vida. Sí. I no ho has de saber, per exemple, molta gent pot dir, per mi un referent pot ser, m'ho invento, Bill Gates, vale, perfecte. Però per mi, quan algú és un referent, algú proper que jo pugui haver mamat, que pugui haver parlat, que pugui haver... Tot en plan, veient les coses de prop, no des d'un llibre o des d'una sèrie. I per mi un referent sempre ha sigut els meus pares. I com a dona, mare, òbviament, si he d'escollir entre els dos, no com són. Però sí, els meus pares i sempre ha sigut el meu referent i sempre ho seran. O sigui, és el pilar de la meva vida, els meus pares. Clar. Perquè sense ells jo no estaria aquí i a part tampoc crec que tothom som com som també per l'educació i pels valors que ens ensenyen els nostres pares. I tant. I penso que és una feina molt complicada i crec que això és admirable ja, la feina com a pare i com a educant, no? I tant. Et diria que, bueno, clar, és una resposta que podria donar doncs, qualsevol persona, vull dir, tampoc és molt original, però és que és totalment cert, és a dir, és tot el que has dit és que no hi ha res que et pugui contraposar, la veritat. Així que, amb això donem per acabar de l'entrevista. Recordeu, si voleu seguir a l'Andrea a xarxes, sobretot a TikTok, per veure aquests com mini monòlegs, aquests mini story times que ens fa per treure'ns un somriure en qualsevol moment del dia. Les seves comptes de TikTok i Instagram, Andy San, Andy amb Y, 35/, la podeu anar a buscar i veure el contingut que fa. A partir d'aquí, moltes gràcies, Andrea, per haver vingut i per haver-nos explicat una mica com és la teva vida. Moltes gràcies, Andrea. Fins la propera. Adéu. Adéu, que vagi molt bé. Dones per la història. Un podcast de La Xarxa.